el professorat vam reflexionar i vam arribar a l'acord que l'alumnat de 5è i 6è de primària estaria bé treballar les emocions per el moment en el que es troben de la seva vida i per les necessitats que poden tindre l'alumnat. D'esta reflexió naix la caixa d'àlbum il·lustrats de Obriu les portes, que ara vos contarem. La temàtica de la caixa és la guerra i permet a l'alumnat que reflexione i vivencie aquells sentiments i emocions que desperten la lectura dels àlbums il·lustrats que tenen davant. A través de la reflexió i del treball en grup permet empatitzar amb els xiquets i xiquetes que diàriament viuen en zones de conflicte com a conseqüència de les guerres que hi ha contínuament al món. A banda de conèixer quines són les dificultats que se poden trobar en el dia a dia. A la caixa de contes Obriu les portes trobem, a més del llibre que porta per títol Obriu les portes, altres àlbums il·lustrats que complementen aquesta caixa, juntament amb material per a treballar la part artística de la mateixa. El tenir tot aquest material a la seva disposició permet a l'alumnat escollir quines tasques vol realitzar i què és el que vol investigar. Es permet treballar en xicotet grup i aquest xicotet grup el que fa és reflexionar i acordar què vol aprendre i com ho vol aprendre. L'alumnat es troba un dossier que és una guia de treball en la que ells van treballant cada un dels dies, a més de tindre el llistat de material i també algunes propostes en les que ells poden decidir com ho volen fer i què és allò que volen investigar. A través de les diferents tasques que ells van realitzant cada dia, com poden ser l'elaboració de poesies i murals amb aquarel·les per tal d'expressar allò que van sentint i vivint en cada moment. Amb aquesta tasca, l'alumnat dona validesa a les seues emocions i les expressen a través de diferents produccions artístiques i literàries.